L'Escola de Música Lluís Cuiell, que ara hem fet 30 anys, era de la Coral Cardedeuenca. Va començar sent, diguem, la cantera de la Coral Cardedeuenca. Cap allà l'any 92 es van separar i l'Escola de Música es va fer cooperativa. I llavors ja des de llavors sempre hem cooperat, però som ja entitats separades. Al final, el 96, va haver un canvi perquè el director, que era Josep Subiranes, que també era el director de la Coral, per raons de salut va deixar la direcció i llavors vaig agafar jo la direcció. Fem guitarra, piano, violí, violoncel, flauta travessera, clarinet, saxofon, bateria. El desig de fer música no crec que hagi canviat. Sempre hi ha hagut alguns nens que tenen ganes de fer música i després hi ha els altres que els pares volen que facin música. En aquest sentit no ha canviat gaire. Sempre hi ha hagut nens que volen pues, tocar la guitarra perquè, jo que sé, una estrella vol tocar la guitarra i vol ser. Això crec que no ha canviat. Ha canviat una mica en què ara hi ha moltes activitats i la música és com una activitat més, que potser abans els que s'apuntaven a música s'apuntaven i es dedicaven més perquè era, bueno, perquè tenia temps, perquè ara no tenen tant temps. Un músic es forma. Tots els humans, no tots escriuen, no tots els pobles escriuen, no tots els pobles construeixen, no tot, però tots els pobles fan música i qualsevol persona que neix pues, pot fer música. Això ho han de tenir clar. Molta gent creu que no serveixen per a la música, que no. Si serveixes per parlar, serveixes per fer música, perquè és el mateix. Des de petit, en mi casa, escoltàvem moltíssima música. Possiblement és d'aquí d'on em ve, no?, aquest interès per la música i especialment pel piano, perquè molta música que escoltava era de piano, era de piano clàssic. Bueno, des d'aquí, no? des d'aquest petit interès, no? Al final la música s'acaba convertint en una passió, perquè realment ara és la meva passió i no ho sé, és el que em vull dedicar. Realment, no sé, jo trobo que la música és com una espècie d'amagatall, no? De refugi on et pots trobar tu mateix i pots expressar coses que no es poden expressar d'una altra manera, no? Que no es poden dir en paraules. Tinc la sort de guanyar diversos premis, diversos concursos, no? Citant els més recents, així podríem dir que el concurs de piano de Barcelona i el tercer premi al concurs de piano de Catalunya. Ara fa un any o així vaig treure el meu primer disc, que és amb una clau més de New Age acústic, i bueno, i sembla que té bona acollida, no? Normal, intento tocar entre 2 hores i mitja, 3 hores i mitja, a vegades els caps de setmana intento fer entre 3 i 4. Vull estudiar a part del Superior de Música, que en principi faig a prova aquest any. També vull estudiar Medicina. La meva intenció és ara, quan surti del batxillerat, anar a estudiar música i a vegades, diguéssim, si ho puc fer, compaginar alguna assignatura de Medicina. Clar, quan acabi el Superior, què passa? Poden passar dues coses. Que segueixi estudiant, tinc la intenció, a veure si puc anar-me a Londres a estudiar. I bueno, si seguís a Londres, pues Medicina quedaria una mica penjada, no? Però bueno, igualment m'agradaria acabar, quan ja hagi acabat tota, diguéssim, aquesta trajectòria d'estudiant de música. El cas del Víctor, a tot arreu, sempre és una molt petita minoria, que ho tenen clar des de petits, que el Víctor tenia clar des de que no li arribaven els peus a terra i ja ho tenia clar. Ha treballat sempre des de els 6 o 7 anys que va començar el piano. I el que és més necessari per tocar és la passió, el desig de fer-ho. És molt important això, i les ganes de fer-ho.